ciència per a mi és el conjunt de coneixements i informació generats per l'aplicació del mètode científic. Les paraules clau serien observació, hipòtesi, experimentació i conclusió. Afegiria, com dia Einstein, la imaginació. La crisi que venim patint des del 2008 ha fet que la inversió en formació d'investigadors estiga molt endarrerida en quant a el que s'havia aconseguit fins a aquesta data. I el major valor que pot tindre un país és la formació de jovents investigadors. També vaig a treballar en els grups de recerca fent servir per a mi les dues característiques més importants d'esta universitat, que és el seu temps d'existència, 500 anys, i la gran varietat d'àrees que es desenvolupen dins d'ella. La Universitat de València es situa entre el tercer i quart sistema universitari espanyol. En el rànquing de Xangai apareix en l'interval 200-300 globalment. Hi ha àrees que apareixen en millor posició, com són la física i la química, entre el 100-150 en 2014, i també economia entre els 150-200. A més, en la projecció de la recerca a nivell internacional en moltes àrees és important i així ho reflecteixen les diferents bases de dades. És fonamental. La recerca dirigeix un país i els països que no inverteixen en recerca es queden endarrerits. Sols falta mirar al nostre abast i veure quins són els països que han suportat millor la crisi. I en aquests països la recerca ocupa un lloc important. La forma de que la investigació aplegui a ser internacional, com així ha de ser, sempre ha condicionat la ciència i de fet els nostres investigadors publiquen ja en revistes internacionals. És una part més de la llavor de l'investigador i és important de cara a presenciar la investigació que es fa en aquesta universitat en el món. És important divulgar el coneixement, és important que la societat conega el que és la ciència i quin és el seu benefici en el seu benestar. En la Universitat de València existeixen diferents actors que incideixen en el tema de divulgació, la càtedra de divulgació, el propi mètode, hi ha altres factors. I els professors sí que estan implicats, uns menys que menys. L'investigador elegeix quines són les seues àrees d'estudi i hi ha investigadors que han elegit la divulgació com a la seva àrea d'estudi. És important. En la medida en la que la societat siga conscient de que la ciència és cultura, jo crec que avançarem en molts camps i sobretot en la societat del coneixement. És important que existisquen aquests programes, però també és important que estiguin dotats econòmicament, cosa que en els últims anys ha fallat. És una aposta clara per interrelacionar diferents universitats. Nosaltres tenim dos segells, el de Campus d'Excel·lència Internacional en la Universitat Politècnica de València i l'Hàbitat 5.1 en les 5 universitats públiques del sistema universitari valencià. I també és important tindre un parc científic, perquè el parc científic és un mig de passar de la investigació a la innovació i tornar a la societat allò en el que ha invertit.